Jo tinc coneixement de la història del cas de l'Eric com tothom. És a dir, comença a haver-hi molt de rebombori de la gent, no són els mitjans de comunicació, sinó la gent que es comença a escampar, primer en uns àmbits proclius a la defensa de la llengua, i així es va transmetent, oi? Això indirectament o directament va caure en una altra direcció, que és la direcció política. I partits polítics catalans, en concret Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa per Catalunya, doncs van ser els primers que es van oferir a donar el seu suport polític i van contactar amb Madrid, tant amb Fiscalia com amb el Fiscal General de l'Estat, com amb d'altres partits, i es van començar a bellugar. La solidarització va ser una cosa molt important, sobretot per mi psicològicament, veure que no estava sola en aquells moments tan difícils. Home, primer ens arriba la notícia als mitjans de comunicació i clar, un es queda sorprès, malgrat que estan a Madrid les sorpreses ja en vegades que són menors, en aquest cas realment un se sorprèn. Llavors busques informació, truques i comences a fer gestions per buscar el que realment ha passat, no? Estàvem a baix, a l'entrada de l'Audiència Nacional, entre molts periodistes. Hi havia membres de la Plataforma per la Llengua. També va venir un membre de la JERC, les Joventuts d'Esquerra Republicana. Va venir alguns diputats d'Esquerra Republicana, diputats d'Iniciativa, de Convergència i Unió. O sigui, es va fer allà un bon ambient, el que per desgràcia no va durar molt perquè jo havia d'entrar sol. Quan va venir un guàrdia civil a cridar-me perquè entrés, vaig entrar amb tots els diputats i tota la gent, no? El guàrdia civil que hi havia a la porteria va dir que no podia entrar tothom, que només havia d'entrar jo, els meus pares i l'advocat. Llavors els diputats van començar a dir, com que no podem entrar, com que no? I van treure el seu carnet de diputat i van dir, mira, mira, no? Ja veuràs com si podem entrar. I bé, el Guàrdia Civil va dir que no sé, no sé, esto lo tengo que preguntar. Ho va preguntar i efectivament es veu que sí que van poder entrar perquè van anar a parlar amb la fiscal. Jo trobo, vaig trobar també de despropòsit la situació que quan l'Eric arriba al Tribunal de Menors, a l'Audiència Nacional, al joc de la policia de paisà, que feia un seguiment de situar-se, era de pel·lícula, no? Perquè l'Eric volia anar al lavabo i els policies s'anaven situant pels costats per fer un seguiment perquè no pogués haver-hi, no sé què esperaven, si es volia escapolir o que l'exèrcit del Fènix invadís l'audiència per rescatar-lo. Perquè clar, és que era, hi havia quatre policies de paisà. Quan jo m'aixecava, ells s'aixecaven. Quan jo m'asseia, ells es tornaven a seure. Fins i tot, quan vaig anar al lavabo, ells van venir al lavabo amb mi. Amb això, el meu advocat, que estava esperant, que estava amb nosaltres, va rebre una trucada d'en Joan Puig, un dels diputats que estava allà, i bé, ell els hi va dir que havien estat parlant amb la fiscal i que vigiléssim que anava el que anava, bàsicament. Que no és molt consolador que et diguin això, però bé, és el que era, no? O com parlem amb el ministre de Justícia i li diem el cas de l'Eric, que ha passat això, que trobem una incongruència, i el ministre el que em contesta diu, no, és que tenemos más información y lo que ha hecho es más peligroso de lo que puede parecer. Això ho diu el ministre de Justícia d'un govern com l'espanyol, ens ho diu a mi quan li pregunto. Clar, jo pensant, dic, ostres, és que clar, si dic això a la família, que m'ha dit això el ministre, encara els esveraré més, no? Dic, això està tret de la realitat total, no? Amb això em va venir la guàrdia, va venir la Blanca, la fiscal, es diu Blanca Rodríguez, i em va dir que hola, Eric, que què tal, que no passava res, que estigués tranquil i que ara entrava. El primer que va fer es va presentar, ens va dir el seu nom, els seus cognoms, i ens va dir que era de Burgos i que es sentia molt espanyola. I l'Eric li va dir que molt bé, que li semblava molt bé. I bueno, ja vam veure per on anava aquesta senyora, amb el seu nacionalisme espanyol, ho volia enfrontar una mica amb el nacionalisme que pogués tenir l'Eric. Va començar la declaració, estàvem jo i la fiscal assentats a una cadira, cara a cara, i un intèrpret al costat. L'intèrpret l'havia demanat jo uns dies abans perquè vaig dir que jo volia declarar en català, que m'expressava més bé. Hi ha una anècdota, jo em sembla que la família no sé si els hi vam explicar, però en aquells moments és que la fiscal del cas era la mateixa que havia portat el cas del Chino,
que és aquell que en aquells moments era l'època de l'11M, la comissió d'investigació, i un dels implicats en la trama d'explosius era un menor d'edat, que ha anomenat el Chino, que va estar implicat en l'11M, i me comparava el cas del Chino amb l'Eric, no? I clar, vaig dir, home, una persona que teòricament ha de ser el fiscal de menors, que ha de cuidar-se del tractament, que em digui que l'Eric me compari que com ho ha portat ella de bé el cas del 11M, del menor implicat en la trama d'explosius, com ho vaig trobar-ho realment d'una certa preocupació. I arrel d'això, a part de les preguntes, arrel d'això vam començar a fer una gestió i intentar parlar amb el fiscal general de l'Estat. Va començar preguntant que si sabia per què estava allà. Jo li vaig dir que no. Ningú m'ho havia explicat, de fet. Em va dir que havia amenaçat, que havia fet una amenaça terrorista i que això era un tema molt greu. Hem de tenir en compte que tot això va ser arran de que l'Eric va fer uns emails, en concret tres emails, que va enviar a tres empreses concretes, que són Dia, Leche Pascual i Mercadona. Totes tres empreses van rebre els emails, el que passa que Mercadona i Leche Pascual, en contacte, que es van posar directament en contacte amb nosaltres, ens van dir que ells no havien interposat cap denúncia. Això ho van poder després comprovar mitjançant el propi informe que tenia l'Audiència, a la Fiscalia de l'Audiència, que l'única denúncia va ser interposada pel cap de seguretat de Dia. Posteriorment, Dia nega que l'hagi denunciat. I és mentida, perquè en els papers que té la Guàrdia Civil apareix clarament doncs, que Dia era qui havia acusat la denúncia i, a més, això va a l'Audiència Nacional, no? I consta que és Dia. I a hores d'ara encara és l'hora doncs, que Dia ha de disculpar-se davant de tot el que va succeir i de tot el que va comportar, no?, per aquest noi. Jo li vaig dir que molt bé, però que a veure l'amenaça terrorista, que jo no recordava haver enviat cap. Em va dir que no, que era igual l'amenaça terrorista. Li vaig dir, jo només he enviat un correu electrònic demanant l'etiquetatge en català. I em va dir, no, és que és una amenaça terrorista, però... Jo dic, doncs ensenya'm si és una amenaça terrorista, explica'm on la veus, l'amenaça. Em va dir que no, que no sé què, però és que a més també... Li vaig dir, però a veure, m'has portat aquí per una amenaça terrorista, doncs ensenya'm aquesta amenaça terrorista. I ella que no em volia ensenyar l'amenaça, entre cometes. Aleshores, després de 10 cops, 11, d'insistir-li que m'ensenyés el correu, em vaig haver de posar dur i li vaig dir, a veure, o m'ensenyes l'amenaça o no parlo més. Perquè no tenia sentit, no? Si em porta allà per una amenaça, doncs almenys que m'ensenyi l'amenaça. Em va dir que bé, que ella, que ara per trobar-lo era molt difícil perquè estava en català i ella el català no l'entenia. A mi això em va estranyar molt. Bé, tal qual li vaig dir, no, Blanca, el correu no està en català, el correu el vaig enviar en castellà. Acabes de demostrar que no t'has llegit ni el correu que m'ha portat fins aquí. Es va posar vermella, se la notava molt nerviosa. Les coses crec que no anaven cap on ella volia que anessin. I bé, em va dir ja, però bueno, que no sé què. Total, que no em volia ensenyar el correu. Va girar quatre pàgines fent veure que buscava el correu, però no... Bé, de fet no el buscava, només passava pàgines. Amb això, doncs, una noia que tenia ella al costat, que per ajudar-la a buscar informació a l'expedient, va dir que mira, que l'havia trobat. La fiscal va posar una mala cara, una cara horrible, i bé, li vaig dir que jo em vaig posar molt content, no? Li vaig dir, molt bé, Blanca, doncs ara llegeix el correu en veu alta i digue'm on veus l'amenaça. Va llegir el correu en veu alta, em va mirar així amb mala cara, va dir, tu esto no lo encuentras amenazante? Li vaig dir, no. Que no està molt ben redactat, val, però amenaça? Amenaça terrorista, no sé, jo no sé com amenacen els terroristes, però diria que així no ho fan. I em va dir, bueno, i va tancar el tema. O sigui, que del correu que m'havia portat fins allà només em van parlar 10 minuts i perquè jo em vaig voler, si no, ni això.